Mireu, és de nit. Bona nit. Per tant, és el moment ideal per fer un joc de nit. Què? Us ve de gust? Sí! A mi també. Uau, sort que heu dit que sí, perquè me'n moro de ganes. Farem un joc de nit com si estiguéssim de colònies. Sí! Mireu, amb la llanterna buscarem pistes. Que guai! I aquestes pistes ens portaran fins un tresor amagat. Què? Esteu preparats per començar? Sí! Sí? Doncs som-hi! Sí! Som-hi! Som-hi! A veure si trobem la primera pista. A veure... Aquí, Tito! Mira, Tito! Mireu, és aquí, quina emoció! Sí, a veure, què hi ha escrit? A veure... Estic tot ple de terra per dins. Pots plantar-m'hi geranis i romanins. Què és? Que no ho sé. Ni idea. No ho sé. Jo tampoc ho sé. A veure, diu que està ple de terra. Què? Que s'hi poden plantar plantes. Teniu raó, un test. La següent pista deu ser en algun test. Sí. Anem a buscar-lo. Som-hi. A veure. A veure si per aquí hi ha algun test. A veure. A veure. Ui. Aquí terra. Mireu, aquí hi ha uns quants tests. Sí. La següent pista deu ser per aquí. Molt bé, Tito. A veure si la trobem. Allà, Tito. Aquí no hi és. Allà, Tito. Com? Diu que l'heu vist, eh? Però... Sí! L'heu vist, la pista? Allà, darrere. Però... Teniu raó. És aquí. A veure què hi posa. Ui. A veure... No, va, ara de veritat. Vinga, anem a llegir-ho. Ara, de nit il·lumino el carrer perquè hi pugueu veure bé. Una llanterna. Molt bé, podria ser la llanterna. Sí. Però jo aquí... Uau. No veig cap pista. Ni idea. A veure, que ho tornem a llegir. Sí. De nit il·lumino el carrer perquè hi pugueu veure bé. Deixa'm pensar. Què hi ha als carrers que serveixi per il·luminar-nos? Un fanal. Un fanal. Molt bé. Sí. Molt bé, els fanals. Doncs hem de buscar un fanal per trobar la següent pista. Sí. I jo crec que per trobar un fanal hem de mirar cap a dalt. Uala! A veure... Oh, aquí em penso que no hi ha cap fanal. Jo tampoc. A veure per aquí... Oh. Ai! Ai, sí! Uala! Sí, sí. Oh. Mireu cap a dalt! A veure... Mira, hi ha un fanal! Uau! Un fanal! Mireu! Mireu, una mica més avall. Uau! Hi ha la següent pista, que està penjada del fanal. És veritat. Sí, agafa'l. No hi arribo. Ai! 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 A veure què hi posa aquí. A veure. Quina emoció. Sí. A veure.
en pots obrir i tancar. Ah. Per si vols sortir o entrar. Una porta. Una porta? Sí, la una porta. Podria ser? Sí. A veure. Esclar. Oh. Esclar, és una porta. Uau, sou uns cracs amb això de les endevinalles. Sí. En pots obrir i tancar. Sí. Per si vols sortir o entrar. Sí. Molt bé. La següent pista deu ser a una porta. Sí, d'acord. Però vosaltres en veieu alguna per aquí? Sí. Sí. Allà darrere. Sí? Allà darrere. Sí. A darrere. Oh. Teniu raó. La següent pista deu ser allà. Sí. A veure on és. No ho sé. És on pot ser. Allà. Allà. La pista. Allà. A dalt, però... Oh, teniu raó, teniu raó. Tito, apa. A veure què posa aquí. Sí. Xan, xan, xan. De tot el poble, sóc el més alt. Uau. I repico les campanes ben puntual. Que raro. No tinc ni idea de què deu ser. Yeah. A veure, tornem-ho a llegir. D'acord. De tot el poble... Sóc el més alt i repico les campanes ben puntual. El campanar? Sí, el campanar! Esclar, el campanar! La següent pista deu ser el campanar del poble. L'hem d'anar a buscar. Som-hi! El campanar! Mireu! Aquí hi ha el campanar. Sí, Tito. Això vol dir que la següent pista és per aquí. Som-hi, a buscar-la. Sí, som-hi. Pista. On ets? Pista, on ets? Pista, on ets? Ets per aquí, pista. On ets? On te mandes? Pista. On ets? Pista, on ets? Pista. Ja, Tito. Ja, Tito. Aquí. A veure què hi posa. Txin, txin, txin. És enorme i rodó. Brilla molt i fa escalfor. Yeah. Jo tampoc. El sol. És el sol. És clar. El sol és enorme i rodó. Brilla molt, clar. I també fa escalfor. Sí, sí, és clar que sí. Però, un moment. Això vol dir... que la següent pista és el sol, però... però si és de nit, ara no hi ha sol i encara que fos de dia, com se suposa que hem d'agafar una pista del sol? Oh, Tito, no ho entenc? Tito! El sol solet! Sol solet! Clar, teniu raó! Clar! El sol solet! Uau! Però que espavilats que sou! Quina sort que tinc de tenir-vos! Gràcies, Tito! A veure què hi ha dins del sol solet! A veure! Txun, txun, txun! A veure, a veure... A veure... Què és? No ho sé! Sí que hi ha una pista! Oh, no puc fer-ho! Tum, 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 tum! Quin nervis! A veure si em puc posar el sol solet! Tito, Tito, ai, ai, Tito, Tito, Tito! Quins nervis! A veure què hi posen aquesta pista! Què? Ai, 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 no m'ho puc creure! Ja sou molt a prop del tresor! Uau. Només heu de fer 10 passes al nord. 10. Som-hi! Una, dos, tres, quatre, sis, set, vuit, nou, deu. A veure, el tresor hauria de ser per aquí. Tu ets el tresor? Yes, Tito! I'm the treasure! Oh, clar, Jonsi, ets un tresor! Perquè qui té un amic, té un tresor! Yes,
my friend. Oh, Nancy. Ei, l'excursió d'avui ha estat una passada. Sí. M'ha encantat fer un joc de nit amb vosaltres. Sí. En totes les pistes i trobant el tresor. Ha estat com si estiguéssim de colònies. Sí. Apa, a reveure! No! Tonight's excursion is not over! Com que l'excursió d'avui encara no s'ha acabat? No! Tito, what things can you do at a camp when it's night? Què fem de colònies quan és de nit? Doncs un joc de nit, no? Sí, és veritat! Keep going! Ai, Johnsy! Què més podem fer a part d'un joc de nit? What else? Ni idea! No ho sé, Johnsy, què més? Ui, ui, ui! Discotec! Discoteca! Uau! És l'hora de ballar! Tothom a ballar! Come on, keep dancing!